Esquerra Tortosa ha fet una valoració positiva de la campanya que assegura que l'han enfocat en optimisme. Els republicans han afirmat que apel·len al vot dels ciutadans que vulguin un canvi real a la ciutat. En aquest sentit, el candidat d'Esquerra, Xavier Faura, ha explicat que un possible pacte amb Junts per Tortosa o Movem PSC és només una opció. També ha lamentat que la candidata de Junts per Tortosa, Meritxell Roigé, i el de la coalició, Jordi Jordan, han destinat la campanya a discutir-se per la cadira. També ha assegurat que els dos candidats són dues cares de la mateixa moneda, ja que regidores que van a la llista de Jordan formaven part del govern de Roigé. Es va partir de que les eleccions del 28 de maig era la tria entre dues opcions, entre l'opció Roigé i l'opció Jordan. I hem vist que al llarg de la campanya això pues ben bé no ha sigut així. Sí que hi ha només dues opcions, però no ha sigut l'opció Roigé o l'opció Jordan, sinó que aquestes són una opció. Una opció és l'opció de sempre. PSC Junts, encapçalats per dos polítics professionals, dues persones que no han aportat professionalment res a la vida política, que tota la vida han viscut de la política i que han fet una campanya discutint-se i barallant-se per la cadira, només parlant de qui serà l'alcalde. Tant PSC com Junts, Jordan com Roigé, són exactament la mateixa fórmula. Tant és així que fixeu-vos que fins fa uns mesos part de les regidores que avui en dia van a la llista del senyor Jordan formaven part del govern de la senyora Roigé. Per tant, són dos cares de la mateixa moneda.